plaça perquè encapçalats pels capgrossos massís, en Jaume Violant, els gegants de la ciutat, puguin fer el seu ball. Aquest ball, en aquest ja sí any de celebració dels 600 anys de gegants. Ara sí que ara podeu tancar. Ara tanqueu. Una miqueta cap enrere, sisplau. Una miqueta cap enrere. No, endavant no. Endavant no. Tens aquí. No. Vols passar aquí? Vale. Vera, quédate con ellos, por favor. Davant del Xavi. Davant del Xavi. Que veus bé? Ja. Sí? Però llavors no hi m'agrada, no? El ball dels gegants de la ciutat. Jaume Violant, els gegants de la ciutat. Ara sí, ja estem en els 600 anys, ja encaminant totes aquestes celebracions durant aquest any dels 600 anys a la ciutat de Barcelona i al món. Celebració que encapçalaran els gegants de la ciutat i els seus inseparables acompanyants dels capgrossos massís. La música, com sempre, ha estat a càrrec del grup de Flaviols i Fiscot, els Perdigots. I ara sí que us prepareu la vostra celebració, perquè aquesta rotllana encara la fem una miqueta més gran, perquè anem a l'inici d'aquesta festa, a l'inici de la festa de Santa Eulàlia. Ara fa 41 anys, aquell 1983, quan els gegants del Pi i els gegants de la plaça Nova van decidir
fer la festa de la patrona d'hivern de la nostra ciutat. Ja ve. I els gegants